Jo només sé que som Déu, mira, i si hagués tingut un poc de mala sort, ja no hi seria. Ahora me recordar, alegrate por Cristo y destierra tu pesar. Persistes al comunismo que a Mallorca quiso entrar. Con arrojo y valentía y tu sangre derramada, a Mallorca tan querida, del borgismo fue salvada. Ja us me'n recordo d'aquesta cançó. Això és la nostra vida. Les veritats no sempre són agradables, de vegades són molt doloroses, però per molt dolorosa que sigui, sempre te dona una oportunitat. Si dius d'esquenes la veritat, tens el perill de cada vegada fer-te més en fora de la veritat i pots acabar molt confós. És molt trist això, no saber. Encara no estem que estem i no poder saber on són els ossos de ton pare, Déu sap on estan, Déu sap on. Això és molt trist. Jo me'n record que plorava desesperadament i que ploraven els veïnats, vengueren i la varen consolar com pogueren. Nosaltres també ploràvem amb ella perquè no sabíem què era. I ja ens deien tots tres allà, els petits. I ma mare amb una edat de nevis que veia que aquella nit havien de matar mon pare, però nosaltres l'ignoràvem, no sabíem per què passava. No podíem parlar res, o sigui que ni nomenar-los. Desapareixien i ja no podien dir res. Ni perquè duia dol, ni perquè res. Res, pareixien com si érem, el que tinc de dir, persones imaginades. Arriba a España y vio a Franco y venga, todo el día era viva Franco y viva Franco. Menjaren de Franco. Jo no estic gens empaguit d'haver estat tancat, no me n'he amagat mai. Però he estat tancat, no ha estat per sinvergüenza ni per robar res a ningú. Ha estat per les meves idees i encara les conservo, de manera que mira tu, si tanmateix no aclareixen res. Una persona que té unes idees fundades, siguin les que siguin, no li llevaran. Diuen que la gent no acaba de morir fins que la recordes, doncs si els varen voler fer desaparèixer, han aconseguit justament tot el contrari. Fins que no els trobem, els recordarem. Jo vull deixar anar el meu predí. Jo vull que el meu predí se'n vagi, però és que primer l'hem de trobar. Amb aquests quants anys de guerra, quasi tothom té per comptar. A un li mataren son pare, a l'altre un fill o bé un germà. Aquell dia al cementeri, un cunyat meu està enterrat. Per les bales del fascisme, ell va ser assassinat. Valentia.